De l'11 al 17 de maig pots fer la preinscripció als cicles formatius de grau mitjà a través de l'aplicació que obre la web de la Generalitat a preinscripció.gencat.cat. A l'apartat de formació professional, grau mitjà, trobaràs tota la informació relativa al procés de preinscripció de cicles formatius de grau mitjà, a més de l'enllaç per tramitar la sol·licitud que estarà actiu des del dia 11 fins al 17 de maig. Abans de començar, assegura't que tens tota la documentació necessària. Quan ho tinguis tot, entra a presentar la sol·licitud de preinscripció. Tingues present que la preinscripció sempre es fa per internet i que disposes de dues opcions: sol·licitud electrònica o sol·licitud en suport informàtic. Si has d'esperar el teu torn, tingues paciència. Opció 1. Sol·licitud electrònica. Per realitzar la sol·licitud electrònica necessitaràs una eina d'identificació digital com el sistema clave, la TCAT, el certificat o el DNI electrònics o l'IDCAT mòbil. També és necessari el número d'identificador de l'alumne, el RALC. Però si no el coneixes, el sistema et permetrà esbrinar-ho. Si presenteu la sol·licitud electrònica i indiqueu el codi del Registre d'Alumnes de Catalunya, es recuperaran les dades i no caldrà adjuntar cap altra documentació identificativa. Només haureu d'avançar en els apartats fins a enviar la sol·licitud. Recordeu que disposeu de fins a 10 opcions per a sol·licitar les vostres preferències de centres i estudis. Si no coneixeu la nota de l'expedient acadèmic o nota d'accés, poseu-ne una d'aproximada. El sistema s'encarregarà de posar la correcta més endavant. Un cop enviada la sol·licitud, rebreu un correu electrònic de confirmació amb el resguard de la sol·licitud. Opció 2. Suport informàtic. Si no disposes de cap eina d'identificació digital ni del RALC, hauràs de presentar la sol·licitud en suport informàtic. En aquest cas, hauràs de complimentar totes les dades dels formularis, per tal d'avançar en cadascun dels apartats fins a arribar al quart i darrer pas, anomenat documentació i confirmació. Apartat 1. Dades personals. Hauràs de complimentar les dades identificatives de l'alumne, nom, cognoms, DNI, etc. Les dades postals, és a dir, la vostra adreça. Les dades de contacte a efectes de la preinscripció, mail i telèfon. I les dades del pare, mare, tutor o tutora. Recordeu que les caselles amb asterisc vermell són obligatòries. Un cop complimentades correctament totes les dades obligatòries, l'aplicatiu us permetrà accedir al segon apartat. Dades acadèmiques. En aquest apartat indicareu que la vostra petició és per un cicle formatiu de formació professional de grau mitjà i afegireu fins a 10 opcions per ordre de prioritat amb les vostres preferències de centre, estudis i torns disponibles, matí o tarda. Podreu buscar el codi de centre utilitzant el cercador de l'aplicatiu clicant a la lupa. En aquest apartat també haureu d'emplenar altres dades de la sol·licitud, com les llengües que entén l'alumne i el centre actual de formació. Apartat 3. Criteris de barem. Aquí haurem d'indicar la via d'accés, la ESO, prova d'accés, altres estudis, etc. I a la secció de criteris específics posarem la nota de l'expedient acadèmic o nota d'accés de l'alumne. Si no la sabeu, no patiu. Poseu una nota aproximada i el sistema s'encarregarà de posar la correcta més endavant. I finalment, l'apartat 4. Documents i confirmació. La documentació que cal presentar obligatòriament està destacada en negreta i cal adjuntar-la per poder enviar la sol·licitud, escanejada o fotografiada. Aquesta documentació consisteix en el llibre de família, el DNI de l'alumne i el DNI del pare, mare, tutor o tutora. Si l'alumne té 18 anys o els fa el 2021, només cal presentar la seva identificació. Per acabar el procés, només caldrà clicar sobre el botó d'enviar. Si durant el procés de preinscripció vols realitzar algun canvi, pots entrar a l'aplicatiu amb el codi de resguard i les teves dades personals i podràs fer-ho fins al 17 de maig. I si tens dificultats a l'hora de fer la preinscripció, contacta amb l'Oficina Jove. El nostre equip de professionals t'assessorarà amb tot allò que necessitis.